Dos catamarans plens de nins i nines de l'escola Alcúdia Mar han desembarcat a peu de platja amb una missió clara, netejar la mar i l'arena del litoral alcudienc. Una vintena de nins i nines netegen des de bon matí la platja d'Alcúdia amb guants i poals, una manera de conscienciar-se per la protecció del medi ambient. Els equips de neteja de la platja el que més han trobat han estat moltes llosques, plàstic i fins i tot botelles de vidre. Jo, per exemple, m'he trobat un botó, això no sé el que és, i molt de cigarros. Troben molt de plàstics i perquè els homes i les dones els tiren a l'aigua. Conservant el medi ambient, o si no, no podrem viure ni podrem fer res. La jornada de neteja ha estat organitzada per Ecoma i Transmediterrània. El que se trata es de explicarles a los niños el porqué de la situación de nuestros mares. Tomamos conciencia de cómo podemos ayudar esta situación en nuestro día a día. Els més petits continuen fent feina per preservar el futur de les platges.